senyor! Espera una mica. Només una mica. M'agradaria tant saber coses de vostè, de les seves anècdotes. Per què has vingut a morir a l'Empel? Per què no quedaves a Barcelona? Estaves precisament a la sala Parés quan... quan vas pressentir que la mort s'apropava. Els jardins em criden. O per què no anaves al teu cau ferrat? Per què, Tiago? Perquè els jardins són els únics que no m'han de sentir mai. T'insisteixo, per què aquí, a Rojuer? Gavina, Gavina, tu em vols saber massa. Tiago, la teva filla ha fet 4 anys. Em deixes que te la porti? Ningú no m'havia parlat mai així. T'ho agraeixo. Es va obrir la porta de la sala d'exposicions. No sé si era matí o tarda, però el sol va entrar per aquella porta. T'hauries de preguntar. M'ho anava explicant tot, mentre que per els camins polsegosos no paraven de pintar tot el que veiem i de cantar, què et sembla? Quina filla! I quina dona, Tiago! La vas deixar quasi 10 anys i va fer que la teva filla t'estimés bojament. Qui si no va deixar la fotografia del papà de París a la tauleta de nit de la vostra filla?